Salut, com esteu? Com probablement recordareu, la setmana passada vam parlar d'alguns membres de la família i també de com podem preguntar a algú per la seva edat. I ja que parlem de fer preguntes, crec que estaria bé conèixer més paraules i frases interrogatives. L'última vegada vam aprendre a dir quant, que en romanès és cât. Si es tracta d'alguna cosa comptable, utilitzarem la seva forma en plural, que en masculí és câts, com hem vist amb l'exemple de câts anys hi, i en femení câte. També podem fer servir cât per a preguntar quina hora és. Cât e ceasul? Una possible contestació a aquesta pregunta seria e hora 10, és a dir, són les 10 hores. Un altre interrogatiu que ja coneixem és unde, que vol dir on. Per exemple, unde ie sora ta, és a dir, on està la teva germana. A més de cât i unde, altres paraules que ens vindria bé conèixer són când, és a dir, quan, cine, qui, ce, que, de ce, per què, i cum, que vol dir com. Avui també m'agradaria parlar-vos d'un altre verb. De moment coneixem els verbs ser, a fi, i tenir, a haver. Ara coneixerem també el verb parlar, que es diu avorbir, i es conjuga de la següent manera. Eu vorbesc, tu vorbești, el, ea vorbește, noi vorbim, voi vorbiți, ei, ele vorbesc. Veiem alguns exemples. Eu vorbesc limba română. Limba vol dir llengua. I la frase es tradueix per jo parle romanès. Molt bé, què vos sembla si ara tractem d'aprendre un poc més de vocabulari, concretament els dies de la setmana? Setmana es diu săptămână i els dies són luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică. I què passa amb els mesos? Mes es diu lună, en plural luni. I els 12 mesos de l'any són ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Vos recomano que repetiu unes quantes vegades tant els dies com els mesos en romanès si voleu memoritzar-los. Això és tot per avui. Moltes gràcies per acompanyar-me i vos espero la setmana que ve. L'arrivederci.